Daia, que es notar el vídeo que da un poco. Os calleu y donaré. Sí, bueno, así no. Ja arribem, els millors 15 dies, anem cap a Ribera a buscar de noves aventures. Ja agafo la motxilla de campas, complirem de records, experiències o desplegades. Les neguilas de ja fa dies que fan camí, portant la Fiona cap al seu destí. La fada i el príncep de 1.000 reptes ens posaran, la rabona i la gata ens ajudaran. I de sobte entre muntanyes, anar riu i fer cabanes, això són els campaments, ai que bé ens ho passarem. Passant calor, tempesta, cada dia és una festa, això són els campaments, ai que bé ens ho passarem. El primer any de mussols i olives, també seran els casos i lliures, juntament amb els llocs i les danyes, els ranges i guies. La cuina i els pitxes ens omplen la panxa, bonics intentant ser. Volem al riu amunt, tant com puc, sempre a punt i darrer ben fort. Les reguilas en la pari es que fan camí. Passarem, passant calor, tempesta, cada dia és una festa, això són els campaments, ai que bé ens ho passarem. Ah!